Camós ha acabat de canviar els punts de llum del municipi per llum LED. El consistori va començar l'any 2017 a fer el canvi i fa pocs dies es van acabar d'instal·lar els últims fanals. En els últims 5 anys s'han canviat 324 punts de llum, així com també la il·luminació del pavelló municipal i el local social. En els veïnats més disseminats també s'ha instal·lat llums amb plaques solars que s'encenen a les nits. Fer el canvi ha tingut un cost d'uns 90.000 euros que s'han anat finançant any a any des de 2017. Amb aquesta millora es preveu aconseguir un estalvi energètic de fins al 40%, així com també un estalvi econòmic i reduir les emissions de CO2 a l'atmosfera. Representa un estalvi important, tant d'energia com econòmic, i sobretot per l'estalvi de CO2 a l'atmosfera, tant perjudicial per la salut i per la contaminació del medi. El canvi d'il·luminació se li suma a la instal·lació de plaques solars a l'Ajuntament. L'objectiu és, en un futur, instal·lar plaques fotovoltaiques a tots els equipaments municipals.